Portaveus, l'associació Down Lleida ha presentat aquest dilluns una denúncia a Fiscalia contra el Pub Fissure per no permetre en dues ocasions l'entrada d'un grup de 14 joves amb síndrome de Down que anaven acompanyats dels seus monitors. Segons Fiscalia, l'actuació del local li podria comportar una pena d'inhabilitació. Down Lleida considera que el pub discrimina i vulnera els drets de les persones amb discapacitat intel·lectual. És per aquest motiu que han presentat la denúncia, no amb la intenció de que multin el local o el tanquin durant una temporada, sinó amb una finalitat pedagògica i perquè aquest lamentable fet no es torni a repetir mai més. Des de l'associació expliquen que per tal d'aconseguir això és necessari que el col·lectiu de propietaris i personal d'accés a aquests locals entenguin d'una vegada per totes que les persones amb síndrome de Down tenen els mateixos drets que la resta de la societat. A més, també expliquen que necessiten que els joves i clients habituals d'aquests tipus d'establiments es converteixin en transmissors de la inclusió en l'àmbit de l'oci. Recordem que els responsables del Pub Fissure, que ja van demanar disculpes, van alegar que la decisió de no deixar entrar els joves responia a una decisió empresarial, ja que, segons afirmen, alguns clients abandonen l'establiment davant la presència de persones amb discapacitat intel·lectual, fet que els hi feia perdre facturació. Aquests fets constitueixen un claríssim cas de discriminació cap a les persones amb síndrome de Down, algo contrari al que recull la Convenció Internacional dels Drets de les Persones amb Discapacitat. És una llàstima que passin coses com aquesta en ple segle XXI. A dia d'avui, les persones amb síndrome de Down són autònoms, treballen, opinen, s'independitzen i fins i tot viuen en parella. Són, en definitiva, un ciutadà més i tenen els mateixos drets que qualsevol de nosaltres. Malauradament, hi ha gent que a dia d'avui encara això no ho té clar. Més notícies a les nostres xarxes socials. Fins aviat.